Estònia tenia enguany una de les preseleccions de les que m'he descarregat més cançons. Ens té acostumats a un bon nivell musical, malgrat que no sempre guanyin les propostes de més qualitat musical. Oi? Espresso macchiato? I sabeu què? Que ha tornat a passar. Que de les bones opcions que tenien han acabat escollint una de les més mediocres. Per què, Estònia? Per què? Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Alba Visió, el podcast Eurovisiu en català que no sabies que necessitaves. Soc l'Alba Puello i soc Eurofan. Esteu preparats per viure i no només per veure els millors festivals de música europeus de l'any? Som-hi! L'Esti Laul tenia un total de 12 cançons, de les quals me n'havia guardat 9 a primera escolta. Fort, eh? Vol dir que el percentatge de cançons que m'agradaven era del 75%. O sigui que un altre molt bon any per a aquest festival que ens comença a tenir ben acostumats. Això és, fins que els toca escollir guanyador. Us explico com funciona l'Esti Laul. Com en molts altres, en aquest festival hi competeixen i hi canten tots els candidats, totes 12 propostes. S'obren llavors les votacions, un cop acabades les actuacions, i es donen les puntuacions de tots els artistes que es divideixen en un 50% de vot del jurat i un 50% de vot del públic. Les 3 propostes més votades passen llavors a una superfinal. Comptadors a 0, s'obren les línies un altre cop i el públic vota aquest cop en un 100% de quin dels 3 s'endú la victòria. Com que us he dit que hi havia un molt bon nivell, us mencionaré algunes cançons que em van agradar molt, més enllà del top 3 que evidentment repassarem en detall. La primera que vull destacar és una balada preciosa de 2 participants que es van presentar a l'Esti Laul per separat l'any passat i que han unit forces aquest any. Es tracta del cantant Ant amb la banda Minimal Wind, que portaven el tema Wounds. Bonica, senzilla, cuidada, una balada preciosíssima que no deixa indiferent. I si ho dic jo, que no sóc massa baladista, és que deu ser cert. Va estar molt ben cantada, absolutament impecable i un empast de veus preciós. I la veu d'Ant és que a mi em sembla tan bonica. Us la recomano, aquesta. Va quedar 6ena. La segona que vull mencionar és la proposta de la cantant Yeter Yani amb la cançó The Game. Aquesta és un pop més comercial, però que no semblava una cançó pop més. No em semblava haver-la sentida 1000 cops abans, com passa amb d'altres cançons. Té un ritme que em va enganxar des de la primera escolta i la van saber traslladar molt bé damunt l'escenari. També molt ben cantada i molt ben coreografiada. Crec que és de les que més he escoltat d'aquesta preselecció. Va quedar 5ena. La tercera que us presento és una mica més peculiar. Es tracta del grup Stockholm Cowboys amb la cançó Last Man Standing. Un rock electrònic country estrany que feia aixecar-te de la cadira, això és ben cert. La veritat és que va estar ben cantada, però era una mica una anada d'olla. Els dos ja han anat per separat a Eurovisió, els dos participants, que s'han unit per fer aquest duo tan peculiar que s'anomena Stockholm Cowboys. Anaven vestits de capellans rockers. Hi havia molta interpretació. Una guitarra que treia foc. Un d'ells acabava penjat del sostre. En fi, que show no en faltava, això està clar. Va quedar 4a aquesta proposta. I quins són, per tant, els 3 que van arribar a la superfinal? En tercer lloc hi tenim el meu preferit. Es tracta del cantant de rock Olly. S'ha presentat ja unes quantes vegades a l'Esti Laul i el públic mai l'escull. I això que porta autèntics tamacles. Jo no sé quin problema tenen els estonians amb ell. La seva cançó d'enguany es titulava Slave i era d'una potència escènica xulíssima. Una proposta rockeríssima de veritat, amb tots els bons ingredients per ser guanyadora. Olly, de fet, és que era el meu guanyador, però ja sabeu que
jo tinc ànima rockera i que aquestes propostes en general m'encanten. La veu d'Oli va estar impecable, l'actuació també, i el show va ser de 10. De debò que no entenc els estonians i estonianes. En segon lloc, una altra bona opció. El cantant Noeb ens portava Days Like This, un pop amb tocs d'indie ben produït i molt ben cantat. Noeb va fer una actuació vocalment impecable i té una veu greu, absolutament preciosa, que arriba també a fer uns aguts preciosíssims. El vestuari desenfadat i modern a mi em va agradar bastant, però sí que és cert que a l'actuació no hi passava gaire res. Ell cantava passejant amunt i avall per l'escenari i la part escènica més forta per la qual va apostar va ser la il·luminació, que la feia diferent. A veure, és cert que no cal posar gaires floritures tampoc a un concepte que ja té una molt bona matèria primera, com és un bon tema i una bona veu. I quines van ser les guanyadores més que discutibles de l'Estil AOL 2026? Doncs la banda femenina de pop-rock Vanilla Ninja amb el seu Too Epic to be True. I dic que van ser guanyadores discutibles perquè a la primera ronda de la competició el jurat les va deixar en 6ª posició. Van guanyar impulsades per un vot del públic molt gran, perquè són famoses elles, a Estònia. I per tant els estonians i estonianes van votar la fama abans que la qualitat musical. Too Epic to be True és una cançó molt pop, molt d'inicis dels 2000, molt adolescent, que parla d'un gran amor i ai que bé que estem junts i l'espurna que hi ha entre nosaltres i bla bla bla. Molt bàsic adolescent. A veure, vale, estic molt destructiva. Ja ho sé que estic molt destructiva amb aquesta proposta, que en realitat com a cançó no està tan malament. Per a molts serà com tornar potser el que escoltaven fa 20 anys. Però és que és això, una proposta de fa 20 anys. Tenint en compte la qualitat de propostes que tenien a la competició aquest any, em sembla una vergonya que hagin anat a fer guanyar la més antiquada. I ni tan sols va ser la més ben cantada de totes. Indignada. Indignada estic. En fi, ja m'he pogut desfogar una miqueta, estic millor, emprenyada amb Estònia, però millor. No us perdeu el proper episodi en què repasso el Sing for Greece, una de les competicions que més m'emocionen musicalment, perquè Grècia és Grècia. I els ritmes grecs també em representen una mica com a bona mediterrània que sóc. I Grècia ha escollit, a més, una de les meves cançons preferides d'aquesta pretemporada. Així que no us el perdeu. Fins ben aviat!